A una setmana exacta de l'inici del Festival Internacional del Circ Ciutat de Figueres, s'ha inaugurat a Casa Empordà Glaic, el circ en miniatura més gran del món. Ocupa un espai de 50 metres quadrats amb tota mena de detalls. És el primer cop que es pot veure a casa nostra. Tenim, per sort, a Figueres el circ miniatura més gran del món. És una reproducció a escala 1:25 del gran circ Glaic, un dels colosseus alemans que va existir a principis del segle XX, que ens va visitar justament a Barcelona l'any 1929 i que és una autèntica meravella. Són 50 metres quadrats, plens de personatges, centenars d'animals i que permet veure la vida d'un gran circ ambulant de principis del segle XX. En el transcurs d'aquest acte inaugural s'ha anunciat que el festival ja ha venut 20.000 entrades anticipades. Volíem que la inauguració d'aquesta gran maqueta aquí a Figueres coincidís amb una setmana justa del festival. I no ho teníem previst, però també ha coincidit que avui hem tingut l'espectador número 20.000, és a dir, que ja estem a més de 20.000 entrades venudes a una setmana d'arrencar aquesta quarta edició. Aquesta espectacular maqueta es pot veure a Casa Empordà fins al dia 2 de març. L'entrada és lliure.